Aquí tenim la Heineken, que és holandesa, una lager pura i dura i no té res més doncs, que malta feta amb malta, elaborat amb malta de civada, aigua, llúpol... Perdó, malta de civada, no, malta d'ordi. Llúpol i aigua, i res, com dèiem, la més popular a Holanda i una de les més populars al món, em sembla, també. I res, doncs la tastarem. Molt semblant a les d'aquí. També no és fàcil trobar... No és difícil, però a veure, és més fàcil trobar aquest format amb llauna que no pas amb ampolla, com aquí veiem. Aquí veiem la xapeta, també. I res. Doncs una més que tenim.